aviador. Ja està fet. A la terra. Vale, 17 segons. Acabat. Ya estaremos muy buenos. Sí. Te lo dedicamos a las socios de la SEU. Bueno, i aquí tenim a l'Adrià amb una truita i el Iago que li ha encelebrat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, va, 3 més. 3 més, va. 8, 9 i 10. Ale, descansa. Aquí hasta sacamos dobletes, chavales. 21 d'agost de 2022, el Pont de Suert. Jornades de tecnificació. Aquí estem amb el Satur, controlant el jove esportista que està iniciant-se en aquest esport i tenim, per fi, hem aconseguit, gràcies al projecte Trutacat, emmarcar aquestes jornades dins del projecte, obtindre recursos econòmics per a que siga una realitat i tindre segurament aquí a les millors canyes del país. I entre joves, tal volta un pròxim campió del món. Tal volta sigui així, ojalà. Però, i el projecte Trutacat, per a que tots tingueu coneixement. Ja sabeu, després de cada jornada de pesca, teniu que entrar en el vostre quadern de riu. L'acció de pesca no varia, sempre és la mateixa. No canvia i no n'hi ha interferències. Això sí, en la primera captura, foto. Si és mediterrània, més foto. I si una foto és suficient, però si pesqueu una híbrida, o una, en este cas, a lo millor un Manolo d'estos, una atlàntica, foto també, ¿vale? Però només una foto per cada un dels linatges. Res més. Portar la comptabilització de les truites, quantificar-les, posar el vostre DNI, posar la data d'avui, per exemple, i entrar, posar, això és molt important en el quadern de riu, ja que posar el camp del codi matrícula, tenim un geolocalitzador, el codi matrícula d'on estem. Això és importantíssim, perquè anem a creuar bases de dades dels vostres quadres de riu amb sistemes d'informació geogràfica. Aquí està el codi matrícula, copiar, tireu per carrere, poseu en la zona de pesca, punxeu, pegueu, i això té que estar tal qual, els guions, els números, tot igual. Trieu la conca, el número d'hores de pesca, aquí teniu la informació dels linatges, que és l'observació, el que esteu aportant aquí, el número de truites mediterrànies, pujar la foto, d'acord? Carregueu la foto i poc més. Al final estem parlant de les afeccions al medi, mesura mitjana, el tipus de pesca, i tot això va al capità, al delegat, als que portem el Trutacat. És una informació nostra i que després, tot filtrat, anirà a la Generalitat perquè tenim, gràcies a tota aquesta informació, un seguiment esportiu dels jovens i, a més, tenim informació de biodiversitat i també de canvi climàtic. Estem en una situació d'emergència climàtica, perquè la truita és un gran indicador. I jo trobo que ja està dit tot, menys el que el Satur, delegat de l'equip, pensa que podem aprofitar i que vos diga. Bueno, pues res, el primer, donar les gràcies a tots els que heu participat, els que heu vingut del projecte Trutacat, o sigui, els xavals, els 3 nivells que hem fet, no? Perquè heu ficat molt interès, i segur que heu après coses que era l'objectiu d'aquest grup, d'aquest equip.
de Trutacat. I, per suposat, eternament agraït als cracs, als millors pescadors de mosca que tenim a la Federació Catalana, per ajudar-nos i per tot el que hem fet. Vale? I res més, ja ho parlarem en un altre moment.